Pràcticament 100 graons han de superar els veïns de la Teixonera per accedir des de la part baixa del barri al centre cívic, la pista poliesportiva i la parròquia. Per poc temps, l'any vinent ja hi haurà instal·lades aquí, a les escales dels canadencs, unes escales mecàniques. Les obres començaran a l'abril i finalitzaran al novembre. Passa molta gent per aquí. Del carrer de baix puja molta gent per no donar tota la volta. Tenemos que dar la vuelta, un vueltón para poder llegar a este sitio. Es muy necesario las escaleras eléctricas. Hay una pendiente bastante pronunciada y hay vemos personas mayores. També se n'instal·laran al carrer de la Mare de Déu dels Àngels, un dels més costeruts del barri, concretament en el tram entre Sant Delmir i Fastenrath. Seran de doble sentit i horari de funcionament regulat. L'Associació de Veïns valora positivament l'actuació, però ha aprofitat l'audiència pública del districte per recordar que les escales mecàniques s'haurien d'haver fet fa anys amb pressupost del PAT i no ara amb diners del Pla de Barris que adverteixen es podria invertir en més millores. Les escales es faran, s'ha fet un projecte, els veïns estarem contents, però no estarem contents per la via que s'està anant. Els representants veïnals també consideren que s'haurien de posar escales mecàniques per accedir a l'estació del metro. El districte les refarà, però no seran mecàniques, malgrat que aquesta promesa estava al programa de Barcelona en Comú.